Bon dia a tots i a totes. Voldria a través d'aquest comunicat informar-vos de la decisió que hem pres els 11 membres de l'equip de govern sobre la recollida de residus porta a porta que estem donant a terme en el barri del Camp de Futbol. El passat 6 de maig vam iniciar una prova piloto de recollida de residus en el barri del Camp de Futbol. Els motius ja s'han explicat en diverses intervencions públiques. Però m'agradaria recordar que els motius principals és que aquest any s'acaba el contracte de recollida de residus del nostre municipi i hem de decidir com volem que siga el nou servei durant els propers 10 anys. A més, com també he dit en altres ocasions, el 2025 ens obliguen a posar una taxa de basures que té que cobrir el 100% del cost de recollida, tractament i vertit abocador. Això significa que la famosa taxa de basures, a partir de l'any proper, ens veurem obligats a cobrar-la com ja fan la gran majoria de municipis de la província de Castelló. Conscients d'aquesta situació, l'equip de govern va veure necessari estudiar quin sistema podia ajudar-nos a reciclar més, donat que a l'Alcora el percentatge és molt baix i, per tant, a la llarga que aquesta tassa fora més baixa, a més de contribuir a generar menys residus i apostar per un sistema de reutilitzar al màxim. Aquest sistema, després d'estar durant quasi 2 anys estudiant diferents models implantats en altres municipis, sabem que és el sistema del porta a porta. Per això vam iniciar la prova piloto en el barri del Camp de Futbol. Els resultats obtinguts amb la gent que està participant són bons. Doncs hem multiplicat per 4 el que actualment recollim de residus orgànics i hem multiplicat per 3 la recollida de paper i envasos. Tan sols en la primera setmana vam passar de portar un 75% de residus a abocador a portar un 10%. Quasi un 90% dels veïns van recollir el poal i un 70% estan participant en aquesta prova piloto. Però hem observat que hi ha un rebuig molt elevat a aquest nou sistema proposat per part de l'equip de govern. Sempre he dit que nosaltres no anàvem a imposar cap model, que escoltaríem, analitzaríem i prendríem una decisió al respecte. Soc conscient que amb aquest canvi estem demanant un canvi d'hàbit a la ciutadania i més a aquells que no tenen com a costum reciclar. Doncs en un model de porta a porta els obligues a fer-ho. Els canvis mai són fàcils, però no per això no hi ha que intentar-lo. Com a alcalde pense que tenia l'obligació d'intentar-ho, donat que si aquest model és el que més afavoreix el reciclar i per tant pagar menys, almenys devia d'intentar-ho, encara que només fora per responsabilitat amb els alcorins i les alcorines. Doncs a partir de l'any proper, com he dit abans, aquest servei el pagarà directament la ciutadania a través d'una taxa de nova creació que es ve imposada per la Unió Europea. Durant aquestes setmanes de reunions amb els veïns del barri i moltes altres que hem mantingut, hem vist una clara voluntat de moltíssima gent de millorar en el reciclatge individual. Ens han preguntat molts dubtes de cada cosa on la tenen que tirar. Ja han sigut molts els que s'han demanat un vot de confiança per a seguir millorant en el nostre reciclatge amb un altre sistema que no siga el del porta a porta. Porte 7 anys com a alcalde de l'Alcora i soc conscient que cada dia, en cada decisió, no tot el món pot estar content. Però també, si per alguna cosa considere que m'he caracteritzat sempre, és per tractar de prendre sempre les millors decisions per al meu poble, tractant sempre d'escoltar al màxim a tots i totes, treballar amb humilitat i amb els peus a terra, i així vull continuar. La política té que ser la solució als problemes i les nostres decisions no mai poden ser un problema per a la ciutadania. La decisió de fer aquesta prova piloto no anava en contra de ningú. Tan sols era una manera de fer partícips a les veïns i veïnes de les nostres decisions, ja que les nostres decisions d'avui marcaran el futur del nostre municipi.
Mai he cregut en les imposicions. Mai he practicat eixa política. No és el meu estil ni el del meu equip. Per això, després d'escoltar a molts veïns i veïnes del municipi, hem decidit acabar aquest diumenge 9 de juny amb aquesta prova piloto i seguir apostant pel sistema de contenidors per a la recollida de basures. Si per llei ens obliguen a que hi hagi que obrir-los amb identificació, els contenidors, ho farem. Doncs la llei, evidentment, no anem a vulnerar-la. Però si podem fer-ho d'alguna altra manera que es pugui evitar aquesta identificació, ho farem així. Doncs mai hem tingut com a objectiu, com s'ha dit, el controlar quan la gent tira la basura, ni molt menys el que tiren. En el passat plenari municipal vaig anunciar que faríem una consulta en el barri que s'està fent la prova piloto. Que faríem una consulta per a veure què opinen els veïns i veïnes, per tal de nosaltres prendre l'última decisió. Després d'analitzar aquesta proposta participativa, hem decidit que no la farem. La decisió la tenim presa i es suspèn la prova i decidim apostar per l'opció de contenidors per a recollir els residus de la població. Veient comentaris, escoltant algunes de les coses que s'estan dient, no volem fer aquesta consulta perquè pot generar divisió entre la ciutadania. I si alguna cosa tinc molt clara és que no vull dividir a un poble que sempre s'ha caracteritzat pel seu esperit solidari, treballador i unit davant les adversitats. La decisió està presa pel govern municipal. Som conscients que molta de la gent que està participant estan contents amb el sistema de la prova pilot, però l'equip de govern no ens sentim recolzats per la majoria d'alcorins i alcorines i així no podem seguir endavant. Però a tota aquesta gent que està fent un gran ús d'aquest sistema els anima a que continuen separant, reciclant, perquè la motivació no té que ser tan sols per una qüestió econòmica, sinó també per cuidar i deixar un planeta millor per a les futures generacions. Aquestes setmanes no han sigut fàcils, donat que una prova que era per responsabilitat amb les nostres obligacions s'estava convertint en un mal de cap per crítiques, en molts casos sense seny ni coneixement del que s'estava fent. Tal volta hem fallat a l'hora d'explicar del perquè de tot això, però que ningú tinga cap dubte que per la nostra part no teníem ni tenim cap interès en aplicar un model o altre. Els motius de fer-ho era simplement per una qüestió de responsabilitat ambiental i estalviar a les famílies diners que a partir de l'any proper tindran que destinar per a la taxa de basures. No puc permetre que aquest assumpte empanyi el gran treball que els meus companys del govern municipal estan duent a terme en les seves àrees. Per tant, diumenge acabem la prova. Inclús de les males experiències podem traure coses positives. Doncs pense que si per alguna cosa ha servit tot això, és per a que tota la ciutadania es doni compte que tenim un problema i greu de separació de residus al nostre poble. Doncs si ens hem plantejat el sistema de porta a porta, era just també per aquest motiu. Molts, durant aquests dies, m'heu dit que voleu reciclar, que voleu separar l'orgànica del rebuig, però voleu fer-ho a través dels contenidors. Doncs ara apel·le jo a la responsabilitat de tots i totes a separar més i reciclar més. Doncs ara sí que és cosa de tots i totes el aconseguir pagar menys de la taxa de basures reciclant molt més. Per part de l'Ajuntament anem a seguir fent xerrades informatives per a que la gent sàpiga separar millor. Anem a seguir treballant en el nou contracte per a prestar un millor servei de recollida de residus com a neteja viària. Doncs tenir un poble net i preparat per a que la ciutadania pugui millorar en el reciclatge és una qüestió irrenunciable. Per a finalitzar, vull donar les gràcies a tots els meus companys i companyes del govern municipal per tot el seu recolzament durant aquestes setmanes intenses i amb molta pressió. També agrair a la nostra tècnic de Medi Ambient tot el seu treball. Doncs tots sabem que li està dedicant moltes hores a este nou contracte buscant, com nosaltres, el millor per a la ciutadania.
Confie en tots i totes en que anem a millorar el reciclatge al nostre municipi. Confie en vosaltres de la mateixa manera que vosaltres vau confiar en mi per a liderar els desafiaments que tenim com a municipi. Sempre vos he dit que sóc l'alcalde de l'Alcora, però que sóc un veí més amb l'obligació de gestionar els vostres recursos econòmics i el vostre ajuntament. Mai oblide d'on vinc, on estic i on vull continuar, que no és un altre lloc que al vostre costat. El futur de l'Alcora sempre he dit que vull escriure-lo de la vostra mà i amb aquesta decisió me reafirme en aquesta idea. Molt bon dia.